I avui han conegut més detalls de l'estudi de seroprevalença que du a terme el Ministeri de Sanitat per conèixer el grau d'immunització de la població al coronavirus. Aina Gutiérrez, bon dia. Quines són aquestes dades que han donat, que han dit? Bon dia. 2.437 illencs han participat en aquest estudi de seroprevalença. Avui hem sabut que són tres proves. La primera és una prova ràpida que consisteix en una punxada en un dit. Després, l'altra és una analítica molt més completa per realitzar amb una altra tècnica de laboratori i també és una PCR. No tothom ha volgut participar a les tres proves. El que sí tenim són els resultats de les proves ràpides, el de la punxada al dit. Aquest estudi, aquests resultats d'aquest estudi que indicaran l'índex d'afectació del coronavirus a les illes, els resultats són del 2,5% dels participants en aquest estudi han generat anticossos, és a dir, això vol dir que en algun moment determinat d'aquesta pandèmia han estat en contacte amb el virus. Des del Comitè de Gestió de Malalties Infeccioses del Coronavirus també ens han comentat que ja s'ha acabat el cribatge a totes les residències de les illes i es pot dir, a no ser que surti algun cas a les darreres hores, que les residències són netes de coronavirus. També han volgut fer referència al fet que hagi pogut haver algun tipus de més casos detectats i el doctor Javier Arranz, el portaveu, ha comentat que no es deu a la sortida de la gent, dels nins, dels passejos, sinó que directament ara s'està fent recerca més activa dels casos. Aquest augment de mobilitat no ha fet un repunt o un esclat de casos, que és la gran preocupació. Són casos puntuals, en diferents llocs, no tenen un patró i per tant això ens deixa molt tranquils que la transmissió no és una transmissió important en un lloc en concret, sinó casos aïllats, que és el que podem esperar. En aquest moment ens apropem força a el que podríem considerar una situació de residències netes de virus en el moment actual. He comentat la situació de Menorca, situació d'Eivissa. Jo crec que estem en una bona situació per poder passar de fase.